FibraCat TV guanya el Premi Talent Cambra en Comunicació i Mèdia. Es tracta d'un canal digital dirigit a les dones i amb contingut centrat en la tecnologia i la dona. Meritxell Bautista n'és la promotora principal. FibraCat TV és un projecte que va néixer amb tota la intenció de fomentar l'emprenedoria, de donar-li visibilitat, de fomentar encara més el talent femení, on abans excessivament no s'està donant a conèixer en els mitjans. El director general de Mitjans de Comunicació, Ignasi Genovès, entregà el guardó a la vegada que valorava l'interès de canals especialitzats com aquest que porta millores als reptes de la societat contemporània. FibraCat TV el que pretén és normalitzar aquesta digitalització i aquesta tecnologia per a tothom. I després també perquè les persones que més ens està afectant aquesta pandèmia justament som les dones. FibraCat TV és un projecte sòlid, amb clares intencions i compromesos amb un valor social destacat com és la igualtat, que forma part dels Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'ONU. FibraCat guanya el Premi Talent Cambra en Comunicació i Mèdia.